El Jordi recorre els carrers de Barcelona al volant d'aquest vehicle biplaça 100% elèctric. En lloc d'indicar la gasolina que et queda, aquí t'indica la bateria que et queda, que ara està al 100%. Se'l va comprar ara fa 2 anys i venint gairebé cada dia des de Mataró, on hi viu, ja ha recorregut 16.000 quilòmetres. És una cosa nova i hi ha molts tabús sobre el cotxe elèctric. Que no corren, això és molt relatiu. Aquest corre 90-100, per mi ja en tinc prou. Que costa molt de recarregar. Arribo a casa, endoll domèstic, igual que la nit recarregues el mòbil, jo recarrego el cotxe i no em dona cap tipus de problema. I a Barcelona, quan vinc, doncs busco un lloc de recàrrega com aquest, que sempre estan buits, fico la targeta, l'endollo i me'n vaig. No hi ha cap tipus de problema. Qui també ha estat un dels pioners en passar-se la mobilitat sense emissions de CO2 és l'Antonio Miguel. Com a taxista gastava uns 490 euros al mes de benzina. Ara, amb aquesta furgoneta elèctrica, que té una autonomia de 180 quilòmetres, paga només els 90 euros al mes d'electricitat. A mí me ha cambiado, pues mira, de hacer prácticamente las mismas horas que sigo haciendo, más calidad en el trabajo, en mi herramienta diaria, porque es más relajante, se conduce muy, muy diferente. Per incentivar el vehicle elèctric, tant la Generalitat com el Govern Central ofereixen descomptes en el preu de compra i l'Ajuntament de Barcelona no cobra l'electricitat dels punts de recàrrega com aquests. I un altre dels vehicles que cada cop té més adeptes a Barcelona és la bicicleta. La Patrícia ja fa 6 anys que en porta una d'elèctrica i n'és una fèrria defensora. Amb la bicicleta normal tenia que fer molt esforç per pujar. Per exemple, doncs, la part de dalt de Sarrià, doncs, hi ha molta pujada i tens que fer molt exercici. Arribes a lo millor una mica suat i tal. En canvi, amb l'elèctrica fas exercici, però no t'agotes. La dificultat ara és com compaginar la bicicleta amb tot el que més i com la gent passa d'anar amb els vehicles que utilitzen ara a anar amb bicicleta. És un canvi de forma de fer. El que nosaltres sí que veiem és que la persona que es passa la bicicleta elèctrica continua amb la bicicleta elèctrica i normalment estan molt contents amb l'ús de la bicicleta elèctrica. Tots ells somien amb una Barcelona molt menys contaminada i silenciosa i estan convençuts que els vehicles elèctrics seran decisius per fer-ho realitat.